Avui us porto un vídeo una mica diferent dels habituals perquè sortirem del món purament acadèmic i farem un salt cap a un cas pràctic del món empresarial. Posem-nos en situació. Imagineu que teniu un client o un col·laborador d'un projecte que us ve i us diu: escolta, sé que esteu treballant en aquesta solució, però he pensat que si compleix aquestes propietats potser ja en tenim prou per garantir beneficis o alguna cosa així. En aquest punt toca analitzar la situació i fer-nos la gran pregunta: si no sabem la forma exacta de la solució, tenim prou amb aquestes propietats que ens dona el client per donar un veredicte? Aquest és un problema clàssic que la gran majoria de vegades es resol amb lògica i matemàtiques. I sí, si pensàveu que les matemàtiques no servien més que per aprovar exàmens a l'institut, doncs us equivoqueu, perquè situacions com aquesta passen així de vegades al món laboral. El que farem avui és traduir aquesta situació en un problema matemàtic. Treballarem amb una funció del qual no coneixem la forma explícita, però que sabem que compleix certes propietats. A partir d'aquí, calcularem les seves derivades explícites i obtindrem el resultat que, en el món real, podria estar esperant el client. Com anem, amics? Soc el Bon Jord i en aquest vídeo veurem que, de vegades, les propietats d'una funció poden ser més importants que la pròpia funció en si. Si voleu veure fins on poden arribar unes simples propietats matemàtiques, assegureu-vos d'estar subscrits i amb la campaneta activada. Avui veurem que sovint la informació incompleta pot ser més poderosa del que sembla. El nostre client ens ha fet una petició d'anàlisi de costos per la viabilitat d'un projecte que hem traduït a un problema purament matemàtic. El punt de partida és una funció de costos f de x, contínua i derivable, però de la qual no en sabem la fórmula exacta. Només tenim dues propietats molt concretes. f de x més y és igual a f de x més f de y més dues vegades x quadrat per y més dues vegades x per y quadrat, i el límit de la funció dividit x és 3 quan x tendeix a 0. I amb aquestes propietats, la pregunta que hem de respondre és la següent. És la primera derivada de la funció aplicada a 1 més dues vegades la segona derivada de la funció aplicada a 4 menor que 35? I d'on surt tot això si el que tenim és només una petició de costos? Doncs simplement de les estimacions del client. La primera propietat reflecteix que fer dues tasques x i y juntes costa la suma dels costos individuals més un cost extra per la interacció entre elles que el client parametritza d'aquesta manera concreta. La segona propietat ens diu que, independentment de la forma que tingui la funció, per tasques molt petites el cost creix de forma controlada com una recta amb pendent 3. Llavors la pregunta, què significa comprovar que la primera derivada a 1 més dues vegades la segona derivada a 4 és menor que 35? Doncs podríem interpretar-ho així. f' de 1 representa quan augmenta el cost si una tasca de mida 1 es fa lleugerament més gran, que és el que es coneix com a cost marginal. En canvi, 2f'4 indica com està canviant aquest increment de cost quan treballem amb una tasca més gran, de mida 4, multiplicat per 2. El que vol el client és que prenguem aquest valor, el sumem al cost marginal de la tasca petita i verifiquem si el resultat és inferior a 35. Si la condició es compleix, el creixement del cost es considera prou controlat i el projecte pot tirar endavant, i si no, el cost es dispararia i caldria replantejar-lo. Doncs ja que tenim el problema plantejat matemàticament i entès, anem a resoldre'l sempre sense saber la forma explícita de la funció f de x. Comencem amb el càlcul de la derivada per calcular f' de 1. Tal com hem vist a altres vídeos, la derivada d'una funció en un punt es defineix com el quocient entre el canvi de valor de la funció respecte a un segon punt i la diferència entre els dos punts quan aquesta diferència tendeix a 0. Traduït en fórmula, la derivada al punt i és f de y més x menys f de y sobre x quan x tendeix a 0. Si ens adonem que f de y més x equival a f de x més y i que per la primera propietat això és f de x més f de y més dues vegades x quadrat y més dues vegades x i quadrat, podem substituir el primer terme del numerador al quocient. Els termes f de y es cancel·len, de manera que tenim el límit quan x va a 0 de f de x més 2x quadrat y més 2x i quadrat sobre x. L'expressió la podem reduir encara més simplificant les x del numerador amb el denominador, de manera que acabem amb el límit quan x va a 0 de f de x sobre x més 2xy més 2 i quadrat. Ara només ens cal aplicar que el límit de la suma de funcions és la suma de límits i notar que en el primer dels tres termes apareix l'expressió de la segona propietat que havíem vist abans. Així, el límit del primer terme és 3 degut a la segona propietat de la funció, el límit del segon terme és 0 perquè és proporcional a x i estaria multiplicant una quantitat per 0, i el límit de 2 i quadrat es manté igual perquè no depèn de x. Finalment, doncs, la funció derivada que obtenim és f' de y igual a 3 més 2 i quadrat. Amb aquesta expressió ja podríem tenir el primer resultat substituint i per 1, però primer parem-nos a analitzar bé el que acabem de veure.
Partíem d'una funció completament desconeguda i hem aconseguit l'expressió explícita de la seva derivada simplement coneixent i aplicant les propietats de les que partíem. Això, naturalment, no és un accident, és una conseqüència sobretot de la primera propietat que ens indica que la funció f de x és una funció additiva amb defecte, en què f de x més y és la suma de f de x més f de y més alguna altra funció g de x i de y. La derivada d'aquesta funció, tal com hem vist, sempre depèn del límit quan x va a 0 de f de x més g de xy sobre x, però si tenim el límit del primer terme controlat, com en aquest exercici, el problema se'ns redueix a tractar la funció g de xy, sempre que el límit existeixi. Traduït a l'anàlisi de costos, el problema es redueix a estudiar els costos extra entre les tasques que provenen de les seves interaccions, fet que simplifica notablement la recerca d'una solució explícita i ens permet treballar amb funcions les quals no coneixem la seva forma exacta. Havent trobat ja l'expressió de la primera derivada, anem a trobar la segona. Com que la derivada és una funció quadràtica en y, és directe veure de l'expressió de f' de y que la segona derivada serà 4i, però ho demostrarem de forma explícita utilitzant l'expressió genèrica de la derivada que hem emprat abans. La segona derivada al punt i és la derivada de la funció derivada i, per tant, és el límit quan x va a 0 de f' de y més x menys f' de y sobre x. Substituint el valor de la derivada que hem trobat abans, el numerador és 3 més 2 x més y quadrat menys 3 més 2 y quadrat. Observem que els tresos que teníem sumant i restant es cancel·len i expandint els quadrats obtenim al numerador l'expressió 2x quadrat més 4xy més 2y quadrat menys 2y quadrat. Els termes 2y quadrat també es cancel·len, deixant 2x quadrat més 4xy sobre x. Simplificant la x que està dividint obtenim 2x més 4y i aplicant finalment el límit només sobreviu 4y, que és l'expressió de la segona derivada tal com esperàvem. Finalment, doncs, tenim l'expressió de la derivada com 3 més 2y quadrat i de la segona derivada com 4y. Aplicant la derivada a y igual a 1 obtenim 3 més 2 per 1, que és 5, i la segona derivada a y igual a 4 obtenim 4 per 4, que és 16. Així, aplicant el criteri f' de 1 més 2f' de 4, obtenim que és 5 més 32 igual a 37, que és més gran que 35 i no pas més petit. Així doncs, després de fer aquests càlculs, ja tenim prou informació per dir-li al nostre client que, malgrat que l'aproximació era bona, no satisfà el criteri de ser menor que 35 i, per tant, toca fer replantejaments pel que fa als costos. I fins aquí. En aquest vídeo hem vist com, de vegades, no cal conèixer la fórmula exacta d'una funció per treure conclusions útils. Només amb les seves propietats podem resoldre problemes que semblaven complicats. L'exemple que hem treballat és una versió molt simplificada del que pot passar en camps com l'economia, la tecnologia o la consultoria, però al final la idea clau és claríssima. El càlcul diferencial no és només teoria d'aula, també té un paper directe en situacions reals de treball. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriveu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!